Un any més, la pandèmia ha impedit fer el lliurament dels Premis Sant Bori com teníem pensat. És per això que es va optar per portar els premis directament als centres, fent xicotetes gravacions que podreu contemplar en aquest vídeo. La coordinadora de centres de la Ribera s'ha fet present en tots els col·legis per mantenir viva la flama creativa del nostre alumnat i vèncer els entrebancs que estem patint des de fa 2 cursos. Aquesta iniciativa ha estat patrocinada per l'Ajuntament d'Alzira i la Generalitat Valenciana, amb la gran col·laboració d'entitats que sempre han estat fidels al Sant Bori, com Caixa Popular, Edicions Bromera, Edicions 96 i la Mancomunitat de la Ribera Alta. Per últim, agrair a Dani Miquel la seva participació que dona llum, color, so i veu al nostre Sant Bori. Tot seguit escoltarem a Diego Gómez, alcalde d'Alzira, que ens dirigirà unes paraules. Bé, amics i amigues de les escoles de tota la comarca de la Ribera, Alzira estava preparada per a celebrar la 35a trobada d'escoles en valencià, 25 anys després de la trobada que havíem fet en l'any 1995. La tenim preparada per al 2020, però, com tots sabeu, no hem pogut desenvolupar-la com volíem. Una gran festa en el carrer, la nostra ciutat, les nostres escoles, la nostra gent estava preparada, però la pandèmia ens va retirar la possibilitat de fer-la com volíem. Però no hem parat de fer activitats. Nosaltres el projecte d'escola valenciana la tenim assumit. Nosaltres anem a continuar treballant en la Federació d'Escola Valenciana, en la coordinadora de la comarca, per a continuar treballant per dignificar la nostra llengua. I sobretot, donar-vos les gràcies a tots i a totes, als xiquets, les xiquetes, a les famílies, al professorat, per la seva paciència durant aquest any i que en tornarem a veure en una pròxima trobada, això està clar. També recordeu-vos que, com diu Diego, no hem pogut fer la trobada tal com volíem, però sí que hem mantès viva la flama de la llengua, la flama per la comunicació. I hem convocat el Premi Sant Bori, que ha tingut un rècord enorme de participació. L'Ajuntament d'Alzira vol agrair, com no, l'implicació de tots els centres educatius, dels xiquets, dels pares, dels mestres, facilitat els recordatoris, els premis, i és una gran satisfacció col·laborar amb l'Escola Valenciana. Des de l'Ajuntament d'Alzira, des de l'àrea de cultura, la nostra aposta pel valencià, la nostra aposta per la llibertat, i volem un futur ple de colors i que continuen les trobades molts anys. Ens retrobem en les trobades, no? Ens tornem a veure. Fins sempre, amics. A la nostra comarca, els tallers de narrativa han comptat amb una gran participació de comunitats educatives, professorat i alumnat. Han participat 5.457 alumnes d'educació infantil i educació primària. 853 mestres han coordinat aquesta activitat. Quant a educació secundària, cicles formatius, batxillerat i formació de persones adultes, la quantitat d'alumnat s'ha situat en 1.440, coordinats per 58 profes. En realitat, han participat 20 aules de 0 a 5 anys, 297 aules de primària i 150 aules de secundària, batxillerat, cicles formatius i persones adultes. Pràcticament tots els pobles de la Ribera han tingut presència en aquest Sant Bori i molts d'ells per primera vegada. Els jurats que han de valorar els treballs presentats tenen una tasca llarga i complicada i es mereixen també un xicotet homenatge. Ací teniu algunes de les persones que han fet en aquest Sant Bori de jurat. Són els premis del Sant Bori. Jugaré amb les paraules, les idees i emocions. Crearé una gran història que ens durà a altres mons. Atents, amics i amigues, el que jo vaig a contar. Jo tinc moltes ganes de les vostres escoltar. I contar, això ja s'ha acabat. Però què estàs dient, si acabem de començar? Hi ha milers d'històries que podem contar. Apaga la tele i posa't a pensar.
Quina barbaritat! Els premis del Sant Bori, només participar ja és un gran rebombori. Escoles, Instituts. també universitats, la festa de les lletres del País Valencià. Plens i difícils, totes les paraules volen la veu, el nostre idioma és molt valent. Posa't a escriure, pots intentar, tot està per començar. Són els premis del Sant Bori. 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 A continuació, seguim amb l'ambient festiu que ens brinda Dani Miquel. Joan Cortés, president de la Coordinadora de Centres d'Ensenyament en Valencià de la Ribera, i Pere Calpe, coordinador del Sant Bori i responsable de totes aquestes activitats, ens dirigiran unes paraules. Hola a totes i a tots. En nom de la Coordinadora de Centres en Valencià de la Ribera Escola Valenciana, vull expressar-vos la nostra enhorabona per la qualitat dels treballs i la gran participació del Premi Sant Bori de Comarca. Enguany, precisament, que és ha sigut un any molt difícil a les comunitats educatives. El Premi Sant Bori és un taller d'escriptura creativa en la qual s'ha convertit a poc, pel seu arrelament a la comarca, en un projecte educatiu en el qual els alumnes, el professorat i, en general, tota la comunitat educativa s'ha volcat per crear una obra que és en si una experiència literària, de creació de personatges, de fil argumental, de trama, etc. Per això agraïs també a tota la gent que ha participat i l'enhorabona als guardonats i guardonades. Vos anime a que pròximament, en la pròxima edició d'este Premi Sant Bori Comarcal, participeu amb tanta força, amb tanta il·lusió com heu participat enguany. I em toca a mi, com sempre, donar-vos les gràcies. Gràcies a tot el professorat que heu fet possible que aquest 23è Premi Sant Bori continua sent fructífer i molt emocionant. Gràcies també a tot l'alumnat que heu ficat tot el vostre cor i tota la vostra il·lusió i creativitat en aquests treballs. I els heu posat molt difícil al jurat traure els millors. Però el més important és la participació. El Sant Bori és participació. Us anime a continuar participant, a les famílies continuant fent costat i, sobretot, imaginació i molta sort. Temps de pandèmia encara estem. Heu de cuidar-vos i cuidar. I quasi segur que l'any que ve ens veurem en la forma presencial que sempre hem lluït. Ànim i endavant. Mentre arriba el moment culminant del Sant Bori, ací teniu una mostra en fotos del lliurament de guardons a alguns centres educatius per part de membres de la Junta de la Coordinadora i del regidor de Cultura d'Alzira, Alfred Aranda. Són els premis del Sant Bori. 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 Jugaré amb les paraules, les
noves idees i emocions. Crearem una gran història que ens durà a altres mons. Atents, amics i amigues, el que jo vaig a contar. Jo tinc moltes ganes de les vostres escoltar. I conte contar, això ja s'ha acabat. Però què estàs dient si acabem de començar? I ara sí, amigues i amics, s'acosta l'hora de conèixer qui són els guardonats i guardonades de la convocatòria o fase comarcal 2021 dels Premis Sant Bori de la Ribera. Però abans de passar endavant, aclarir que totes les persones guardonades ho són ex aequo. No hi ha primer, segon i tercer premi. Tots són premis per igual. El jurat comarcal del 23 Premi Sant Bori de la Ribera, respecte als treballs de batxillerat, acorda atorgar el premi a Som Moviment, de Lorena Esparza Bonafé, d'Elies Eduardo Primo de Carlet. També en la categoria de batxillerat, a l'obra 333, de Maria Llue Casas Galán, d'Elies Alcalans de Montserrat. I Dono d'aigua, d'Àlex Xafes Martorell, d'Elies Aravista Ribera de Carqueixent. També acordo donar un accèssit a l'obra Apologia del teu record, de Iana de Buist, del IES Aravista Ribera de Carqueixent. En l'apartat de formació de persones adultes, acordo donar el premi a La caseta del leprós, de Mari Carmen García Rodríguez, del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes d'Almussafes. El jurat del segon cicle de secundària acorda atorgar els premis a Tan sols una abraçada i un bes, de Nerea Alíquez Zafrilla, del Centre Concertat Xúquer, Centre Educatiu d'Alzira. També a L'ànima rere l'espill, de Maria Lissart Rodríguez, d'Elies Torís, de Torís. Un altre premi és el Destí, de Maria Muñoz Serra, d'Elies La Murta d'Alzira. I per últim, l'obra Els Familuquis, de Diane Mitcon, d'Elies Aravista Ribera de Carcaixent. Hola una vegada més, benvinguts a la maleta de la ciència. En esta ocasió tenim un sobre groc i anem a veure, diu: existeix el globus que no rebenta? Diu, si us agrada la màgia i el circ, aquest és l'experiment. Potser hauràs vist alguna vegada com els faquirs caminen per llit de punxes sense fer-se mal, o es claven punyals i espases sense fer-se sang. També coneixeràs gent que es fa pírcings o porta arracades. D'una forma semblant, li clavarem un punxó al globus sense fer-lo explotar, i inclús el podem atravessar de banda a banda com si fora un pinxo. Bé, anem a veure, tenim l'explicació així. Anem a veure quins materials ens aporten. Bé, sembla que no són molts materials. Anem a veure, tenim el pinxo per a clavar-lo, tenim un globus i tenim celo i tenim, sembla que una agulla de cap. Bé, anem a veure què fem. El més important és, amb aquests materials, i sabent que diu existeix el globus que no rebenta, experimentar, provar, practicar, això és el més important. Anem a fer una de tantes coses que es podrien fer. En primer lloc, inflem el globus, no fa falta inflar-lo molt, bé, suficient, el nuguem, tanquem, bé, i ara de què es tracta? Bé, ho tenim així, a veure, ja està.
ja està, lligaet. Bé, es tracta de que l'atravessem, ja està, però no ha de rebentar. Si ho cregueu, bueno, n'hi ha que provar-ho. 1, 2, 3, claveu, a veure què passa, o conforme una solució, Déu que me dia, mira, una forma és travessar-lo així. Bé, doncs esta és una solució, però no va per ahí el tema. Anem a clavar-lo. Per a clavar-lo no hem de tindre por. Agarrem la part que estiga més, que tinga més globus i procurem una mà, posem i apretem. Apretem cap a dins i ja està, ja l'hem posat dins. Ara anem a treure-lo per l'altre costat. Busquem on està el mugronet, punxem i l'agarrem. A veure, ja està. Ja està el globus travessat de part a part, com si fos un pinxo. Però anem a fer-ho més difícil. Anem a intentar clavar-li l'aulla de cap en la part més tibant. Això sí que és un poquet complicat d'aconseguir, però provem. La ciència és provar, és equivocar-se, donar errors i tornar a fer-ho. Però, clar, té el seu truc, per això està el celo. Busquem el trosset de celo. Possiblement esta és la part més complicada de l'experiment i ja l'hem trobat. Agarrem el celo i posem un tros de celo ahí. Bueno, anem a provar. Si explota, provem un altre. Si no explota, ja l'hem aconseguit. Agarrem ahí i... No ha explotat! El pincho moruno, tenim l'ulla i el globus queda perfectament insertat amb un i l'altre. Anem a veure què diu més el sobre. Ahí tenim per a disfrute d'uns i altres. Què ens diu més? Bé, l'objectiu és comprovar com actuen les forces d'elasticitat dels materials, trencar les aparences i reflexionar. Diu, per facilitar l'entrada del punxó, podeu banyar la punta amb un poquet d'oli o de saliva. Proper del nus i del mugró del globus són les parts més denses de matèria, on la tensió elàstica és molt menor, i per això és més fàcil que entre sense que explote. A més, el material amb què està fet el globus és elàstic, i a l'entrar el punxó amb molta cura, la goma del globus s'apropa al punxó i impedeix que l'aire de l'interior del globus s'isca. El mateix passa amb l'altre extrem del globus. Al fer-ho poquet a poquet, el forat produït va tapant-se amb la pròpia matèria del globus i així no explota. Si voleu fer-ho encara més difícil, poseu un poquet de celo en la part més tibant del globus i claveu-lo una ulla de cap. El celo farà que no es trenqui el làtex de què està fet el globus i ajuda a mantenir la goma del globus contra l'agulla i taponar així l'entrada d'aire, per tant, tampoc explotarà. Convé canviar el globus cada vegada que bufe una persona diferent. Bé, ja tenim l'experiment. Primer cicle de secundària, els premis són Salvem el Xúquer, de Pau Biel Vázquez, del Centre Concertat Fàtima de Sueca. L'obra De sobte, de David Policarpo Villamarín, d'Elies Aravista Ribera de Carqueixent, i Archie Williams i la fulla maleïda, d'Alberto Primo Candel, d'Elies La Murta d'Alzira. El jurat del Premi Sant Bori de tercer cicle de primària acorda atorgar el premi a les següents obres. La corda i el poal, de Jordi Solves Verdú, del Col·legi Públic Heretats de l'Alcúdia. La melodia màgica, de Maria Vinyerta Jimeno, del Col·legi Públic Balmes de Guadassuar. Mai deixes de somiar, Llúcia, de Candela García Agarre, del Col·legi Públic Cervantes del Gemesí.
i el ninot Fum, d'Òscar Costa Jiménez, del Col·legi Públic Alborxí d'Alzira. Respecte als treballs presentats en el segon cicle de primària, el jurat acorda atorgar a les obres següents. El burret artista, de Maria Lladosa Bosch, del Col·legi Públic Almassab d'Almussafes. Una mala decisió, d'Arnau Gadea Bello, del Col·legi Públic Sanchis Guarner de la Pobla Llarga. Què li passa a l'art de Sant Martí? D'Estel Cervera Sanz, del Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfar. I El drac Ferdaous i Dànila, de Yousra Ouvari, del Col·legi Públic Blasco Ibáñez d'Alginet. En el primer cicle de primària, el jurat acorda atorgar els premis a les següents obres. De la ciutat al camp, Dona Hernández Muñoz, del Col·legi Públic L'Alcosera de Polinyà del Xúquer. Poli i el monstre, de Roque Avilés Montfort, del Col·legi Públic Joaquín Muñoz de Torís. Lluís i el llapis màgic, d'Eric Sanz Linas, del CRA Ribera Alta de Sant Joanet. Bon dia, xiquets i xiquetes. Mireu avui quina sorpresa he tingut. Han tocat a la porta i m'han portat un muntó de llibres per a que vos els vaig contant. Mireu quin regalet han fet per als xiquets i les xiquetes que esteu escoltant aquests contes. Voleu que vos en conti algun? Primer mateixa, sí? Vale, va, comencem. Mireu, aquest es diu Lalo, el príncep rosa. I comença així. No us penseu que tots els xiquets són igual. No, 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 no. Hi ha xiquets màgics. Hi ha xiquets ballarins. Hi ha xiquets afectuosos. I altres xiquets xarradors. Altres baixets. Altres riallers. Voladors. Atents i bons, i també amables. I a Lalo, pues, és un d'aixos xiquets que es passa tot el dia cantant i ballant de tots els racons de casa, però clar, és que el seu pare fa el mateix. Lalo és tranquil, li agrada quan va a la mar veure les ones. És molt sensible. Vegeu? Quan escolta música, encara es posa més sensible. A mi me passa el mateix. Quan escolta música o veig una situació emociona, molt, i arriba un moment, sabeu què em passa? Que quan estic tan plena, me falta l'aire. I clar, el que tinc dins de queixa. Comença a brollar, sabeu de quina manera, en llagrimetes. Però de felicitat. O perquè m'he emocionat. Vegeu? Pues Lalo també és molt xarrador i divertit i és molt, molt, molt pesador. I a Lalo sabeu el que més li agrada? Escriure contes de prínceps vells i princeses valentes. També li agrada jugar amb nines. A que a vosaltres també vos agrada? Jo vos veig, quan anem al col·le i juguem en el racó de les ninetes i de la caseta, que sí. I també li agrada fer pastissos de colors. Mira, son parella i ahí estan en la cuina, barrejant i fent. Mireu, i les mil i una meravelles per a fer uns dolços amb molts colors. Sí. I també li agrada disfressar-se de tot el que troba per l'armari. El seu color preferit, sabeu quin és? El rosa. Li encanta el rosa. I a pesar de vegades que senta alguna rialla quan passa pel parc
perquè va vestit de color rosa. Ai, li dona igual. El segueix endavant i pensa que el món seria molt millor si poguera estar pintat de molts colors, de cap a peus. I clar, Lalo somia en ser un príncep rosa i muntar el seu cavall, que es diu Rosat. Per a ell, els prínceps blaus estan passats de moda. Diu que són avorrits i que només volen menjar anissos o emprovar-se sabates o alguna cosa d'aixes. Però a ell no li agraden, aquests prínceps, les contes. Així és que quan Lalo està a l'escola i la mestra li pregunta: Lalo, què és el que més t'agrada de totes les coses? Sabeu què contesta Lalo? Ben content. El que més m'agrada és ser un príncep rosa. Vos ha agradat? Doncs mireu, si compreu aquest llibre, que és edició 96, que tinguem l'editorial molt proper, tingueu més coses per a jugar en casa. Mireu. Tenim així activitats per a dibuixar i per a fer, però no us ensenyo més. Vale? Us ha agradat? Espero que sí. I a veure que vull veure jo pel carrer amb els xiquets que siguin com Lalo, que els agrada el mateix que a ell. També en el primer cicle de primària, però en este cas el premi col·lectiu, el jurat acorda atorgar aquest guardó a l'obra El planeta Galleta, coordinat per les mestres Consu Esteve i Loles Canet, del Col·legi Públic Blasco Ibáñez d'Algemesí, i també a l'obra Ninot de Neu, coordinat pel mestre Francisco Cicuéndez Nieto, del Col·legi Públic Box Marín de Carlet. En educació infantil de 5 anys, el jurat acorda atorgar el premi en modalitat d'aula a Un somni policial, coordinat per la mestra Noé García Pellicer, del Col·legi Públic Federico García Sanchís d'Alzira. En educació infantil de 4 anys, el premi va a la modalitat d'aula per a l'obra Viatge a l'Antàrtida, coordinat per la mestra Alicia Estellés Tortosa, del Col·legi Públic Cervantes d'Alcántara del Xúquer. En infantil de 3 anys, el jurat comarcal atorga el premi a l'obra Formigues, coordinat per la mestra Vicky Hernández Amber, del Col·legi Públic Blasco Ibáñez de Rafelguaraf. En la modalitat de 0 a 3 anys, el jurat acorda atorgar el premi a l'obra Acullerades, coordinada per les mestres Cristina Moreno i Cristina Ojeda, de l'Escoleta Municipal Ninos de Carlet. Per últim, el premi Empar Granell a la millor proposta didàctica és per a l'obra El lleó famolenc, coordinat per la mestra Maria Encarnación Escandell Grau, del Col·legi Públic Bosc Marín de Carlet. I fins ací aquesta 23 edició dels Premis Sant Bori de la comarca de la Ribera. Esperem que la pròxima edició dels premis, els 24 Premis Sant Bori de la nostra comarca, es puga fer en un format habitual i presencial, així com poder abraçar-nos totes i tots perquè haurem pogut superar aquesta pandèmia que ens ha fet reinventar-nos. Moltes gràcies i fins la pròxima edició. Salut i endavant amb els Premis Sant Bori 24 edició.